Un total de 276 edificis a Figueres tenen teulades d'amiant, que cal retirar segons dades del cens fet públic per la Generalitat de Catalunya. Aquest material compost per ciment i amiant és contaminant i està prohibit des de l'any 2002 per la seva alta toxicitat i potencial cancerigen. Davant d'aquesta situació, el grup d'ERC a l'Ajuntament de Figueres ha reclamat la creació d'un pla urgent per retirar l'amiant de les teulades afectades. Hem de pensar que, encara que sembli que no, hi ha molta gent que ho desconeix, o bé que desconeix què comporta la seva coberta, perquè potser no és visible que aquest material hi sigui, o bé que fins i tot desconeix que aquest material està prohibit o que aquest material és perjudicial per la pròpia salut. Llavors, crec que potser seria bo, ja que hi ha aquest esforç a nivell de país per poder retirar aquest material, que hi hagués també doncs, una campanya de difusió, pedagogia. Per altra banda, la regidora d'Urbanisme, Núria Bartrolic, ha confirmat que l'Ajuntament ja ha traslladat a la Generalitat la informació sobre els edificis amb amiant, tant de propietat pública com també privada. Sí que estem veient que hi ha particulars que ja ens estan presentant projectes de retirada d'aquestes cobertes, normalment són cobertes d'antigues construccions, magatzems agrícoles, i s'estan retirant i estem rebent projectes per retirar l'amiant. Per part de l'Ajuntament sí que és veritat que tot el que siguin equipaments municipals, tot el que siguin reformes s'anirà fent de forma que es vagi podent de retirar aquest amiant. A més, ha afegit que alguns particulars ja han iniciat els tràmits per retirar l'amiant de les seves teulades, especialment en edificis agrícoles antics. Pel que fa als equipaments municipals, l'Ajuntament té previst retirar l'amiant de manera progressiva, aprofitant les subvencions que puguin convocar-se.